Hola, soc la Mercè Salvador, coordinadora de qualitat de l'Institut La Segarra. La qualitat ens ajuda a planificar, a prevenir i a millorar. Estem a dins de la qualitat des del curs 2014 i ens vam certificar amb el segell ISO al curs 2017. El segell de qualitat ISO és un certificat emès per una empresa auditora externa que dona fe que portem la documentació i l'estructura organitzativa del centre seguint uns barems europeus de qualitat. Veureu que tota la documentació del centre porta un peu de pàgina i una capçalera específics i que en aquest peu de pàgina hi ha el segell de qualitat ISO de l'empresa auditora, que en aquest cas és Bureau Veritas. La direcció, la comissió de qualitat i jo mateixa com a coordinadora de qualitat impulsem aquest projecte que dona una certificació de distinció al centre.